D'un temps cap aquí venim sentint cada vegada més la reivindicació que es fa de certes dones que al llarg de la història han estat claus fonamentals pels fets que van succeir en aquelles èpoques. I és que les dones moltes vegades han estat protagonistes de fets històrics importants o de moments claus en la història d'un país o d'una gent. I nosaltres hem volgut precisament per això reunir-nos amb la Tània Balló, que treu un llibre al mercat que es diu Las Sinsombrero, sin ella la història no està completa. La Tània és directora de cinema, és productora, és escriptora, és barcelonina, a més a més, i ets una dona que has volgut interessar-te en altres dones que potser van deixar en tempta a nivell cultural en la seva època, però d'avui dia no en sabem res d'elles, perquè jo quan vaig estudiar a l'escola, i imagino que alguns de vosaltres també, la famosa generació del 27, la generació del 27 tan famosa per homes que van ser tan prolífics pel món de la literatura, resulta que també hi havia dones. Sí, sí, efectivament. És a dir, com tu molt bé dius, la generació del 27 segurament és la gran marca de la cultura, de la història de la cultura espanyola, no? S'han escrit, bueno, no sé, centenars i centenars de llibres, d'assajos, és una generació rodejada de moltíssima literatura i és sorprenent descobrir que dins d'aquesta generació, dintre d'aquesta nòmina en aquell moment, tots aquests avatars que tantes vegades hem sentit estaven compartits quasi en igualtat per un grup de dones que podríem definir, o jo almenys m'atreveixo a definir, com la primera gran generació de dones, d'artistes femenines, no?, de la cultura espanyola. En tot aquell moment en el que va sorgir, va florir aquesta generació de grans noms de la literatura i de la cultura d'Espanya, com tu molt bé dius, també hi havia dones que han quedat oblidades en un segon pla, que eren, semblaven, o ens sembla a nosaltres que eren acompanyants, però el cas és que també eren protagonistes i convivien en tertúlies, en l'escola, en la famosa escola on anaven tota la gent del 27, també hi estaven allà elles. Quantes vegades hem sentit a parlar sobre l'amistat o la íntima amistat entre Lorca, Dalí i Buñuel? Bueno, doncs aquest tipus de relacions i aquest tipus d'espais també eren compartits per elles, no? Lo curiós és veure que aquest relat sobre aquesta època i sobre la història d'aquests espais no se'ls ha inclòs quan són fonamentals, quan les descobreixes te'n dones compte que segurament gran part del que són ells és perquè comparteixen en un moment donat un espai de creativitat i de consciència de grup i de consciència, sobretot, i penso per mi molt important, de consciència d'estar vivint un moment històric amb elles. Has anomenat a Lorca, Buñuel, anem a parlar d'elles, anem a posar-los noms i cognoms a algunes d'elles perquè tots a casa n'aprenguem també. Mira, el projecte de Las Sinsombrero és un projecte multidisciplinar, el que ara comentem com a transmèdia. Realment va començar amb un documental que es va emetre l'octubre passat a la televisió espanyola, té un documental interactiu que es penja de la pàgina web de la televisió espanyola, després té una campanya a xarxes socials molt potent, reivindicant ja no només els protagonistes tant del documental com del webdoc, sinó altres dones importants d'aquella època, i el llibre, que és, diríem, és l'última peça ara mateix s'ha fet públic, el projecte segueix, on reivindiquem 10 noms. Aquests 10 noms són Rosa Chacel, Maria Zambrano, Maria Teresa León, Ernestina Champurcin, Josefina de la Torre, Maria Teresa León, Marga Gil Roset, Maruja Mallo, Ángeles Santos i Concha Méndez. Aquests són els 10 noms. Podrien haver estat més, és veritat, i al final del llibre en nombro unes quantes més, però diríem, bueno, el temps, espai, no em permetia poder ampliar aquesta investigació, tot i que conec bastant les altres dones que no hi són, i bueno, espero que tot així és com una porta a una certa continuïtat, no? I efectivament, són dones que ens han deixat un llegat importantíssim. Més enllà del llegat que ens fa entendre l'època en qüestió, és un llegat que com a ciutadans, com a individus interessats en la cultura del nostre país i en allò que ens ha portat fins aquí, penso que és imprescindible conèixer. Com sol passar quan ens remuntem abans de la Guerra Civil, descobrim una Espanya molt moderna, bastant més avançada, on homes i dones poden conviure, sobretot a nivells com aquests, de gent intel·lectual, en aquelles èpoques gent jove, que feien tertúlia, que parlaven de cultura, que miraven a París i miraven a França com un ideal. Eren homes i dones que vivien ja d'una manera molt més diferent del que després vindrà en aquesta Guerra Civil i en aquesta dictadura. Sí, per suposat, el que representa la... És a dir, el que trenca l'inici... Jo no tant parlo de la Guerra Civil, que òbviament és un fet devastador, però la Guerra Civil, en el seu cas, els va unir molt, no? Totes elles, igual que en molts casos ells, jo crec que més elles que ells, es van posicionar, òbviament, a favor de la República, van ocupar càrrecs de responsabilitat en la lluita, fins i tot armada, en aquest sentit, en contra del feixisme, i jo crec que el punt devastador, és a dir, realment el punt que trenca amb aquesta idea, amb aquest somni de llibertat, és l'inici de la dictadura, no? És a dir, la pèrdua d'aquesta guerra que obliga la majoria de dones i la majoria d'aquesta generació a l'exili, no? Per elles, doncs bé, jo com l'altre dia comentava també, quan revises una mica aquest procés, aquest moment històric, te'n dones compte que qui més va perdre amb la dictadura van ser les dones, no? Perquè aquelles que es van quedar, que no van ser poques, i que moltes vegades també ens equivoquem en aquest intent del relat històric de pensar que aquelles figures que es van quedar és perquè ideològicament estaven a favor del règim, no és del tot veritat, és a dir, hi ha molts elements a tenir en compte, però hem de pensar que tant les que van marxar com les que es van quedar van tenir, per raons diverses, relegar-se un altre cop aquesta idea de l'àngel de l'hogar, no? És a dir, aquesta cosa de perdre tots els drets que havien aconseguit, deixar de ser objecte històric, deixar de ser, diríem, precursores del desig per tornar a ser objecte de desig, que això és algo que és tremendo, no?, quan t'hi trobes, no? I tornar a adaptar-se a aquesta nova norma moral que la relegava a un destí predestinat, no? I com veien la resta de companys homes d'aquesta generació a les seves companyes dones? Bueno, aquesta és la pregunta del millón, que es diu, no? Perquè segurament gran part de l'oblit d'aquestes dones passa perquè ells, en el moment en què els hi demanen que reescriguin aquest passat, quan es retorna de l'exili, ells no les mencionen o no els hi donen la importància que realment van tenir. I realment ells, durant els anys 20 i 30, hem de pensar que eren homes que venien d'una tradició familiar i cultural molt machista, per la qual els hi va costar molt acceptar aquesta igualtat. Si ells acceptaven les dones dintre d'un entorn, però sempre aquestes dones tenien un espai com de mares, no? Es casaven, tenien que cuidar, i sempre tenien que ocupar un espai molt femení. Clar que quan aquestes dones trenquen aquest espai, i a vegades són molt més masculines que ells, ja no tan sols amb una vestimenta que coneixen com a la guarson, que és el cabell curt, les faldilles, no sé què, amb un aspecte físic molt masculinitzat, sinó que de sobte no... És a dir, elles realment es senten en igualtat de condicions. Sobretot en aquest cas Maruja Mallo, que és la pintora surrealista, que és divertidíssima i que era una dona que, per exemple, expliquen que va guanyar un concurs de blasfèmies en un bar, on Buñuel, per exemple, que era un gran misògin, va remetre contra ella d'una forma absolutament vulgar i tot això, i que Maruja Mallo a sobre va abanderar, que havia sigut insultada per Buñuel com algo de dir, bueno, he aconseguit que aquest home, que és un bruto, i que, per cert, no es portaven gens bé, em dediqui unes paraules encara que sigui de menys preu. Vull dir que realment eren dones que s'ho prenien amb molt d'humor. Anirem descobrint-les a mesura que anem també llegint les diferents biografies de totes aquestes dones. Les podem trobar totes a Las Sinsombrero. Anem a parlar del títol, jo ho desconeixia i és una anècdota boníssima i trobo que és com la guinda del pastís, posar-li aquest títol al llibre, Las Sinsombrero. Per què? Bueno, jo la primera vegada que sento parlar de Las Sinsombrero és justament, com comentàvem abans, en una entrevista que se li fa a la Maruja Mallo a Televisió Espanyola als anys 80, on ella surt com molt maquillada, bueno, era una dona molt excèntrica, i ella explica que en els anys 20 ella anava a l'escola de San Fernando juntament amb Dalí i Margarita Manso i que formaven un grup de 4 juntament amb Lorca. I que un dia, sortint de l'escola, van tenir la gran idea d'anar a la plaça del Sol i treure's el barret i travessar la plaça del Sol. Llavors, la resposta dels vianants va ser tirar-los pedres, insultar-los, fins a tal punt que es van tenir que amagar en el metro i la gent els cridava que eren maricones, que eren maricones. Tot això pel fet de treure's un barret. Això pel fet de treure's el barret, exacte. I, bueno, era molt divertit com ella ho explica, no? Perquè llavors, clar, com anaven amb Lorca i amb Dalí, llavors ella fa com l'anècdota dient y ellos dos decían, nosotros no somos maricones, llavors ella riu, no? Llavors diu, éramos como el tercer sexo, no? Llavors és aquesta concepció que de sobte un grup de joves es treuen el barret com a mostra de transgressió sobre les normes establertes. També és veritat que aquest acte, que és rememorat per altres amics, vull dir, que dona certesa que això va succeir, jo no l'entenc com un acte fundacional de lo que posteriorment, a l'any 30, Ramon Gómez de la Serna, que era un provocador nat, inicia una campanya que sí que és la primera vegada que surt el concepte sinsombrerismo a la premsa de l'època, on demana a tots els homes joves, cuidado que no les dones, els homes que es treguin el barret. I ens fa una campanya per tot Espanya, en plan míting, animant els joves a treure's el barret. És tant l'èxit d'aquesta campanya que en aquell moment una de les empreses, una de les, diríem, els sectors més prolífics d'Espanya era les empreses de sombrero, entren en crisi. Llavors es munta una història al voltant, és molt divertit llegir-ho, en el llibre ho explico. Doncs ja veieu, aquestes anècdotes i moltes més en aquest llibre, Las Sinsombrero, de la Tània Balló. Felicitats, és maco de llegir, segurament hi ha moltes dones i espero que també molts homes interessats en saber més sobre aquesta famosa generació del 27, tan importantíssima per la història de la cultura espanyola i que va ser, com tu molt bé deies, una fita importantíssima a tots els llibres d'història, que ara ja sabrem que encara que no estiguin allà els noms d'algunes dones, n'hi havia moltes i eren també claus en aquestes tertúlies, en aquestes amistats que es feien i evidentment en tota la seva aportació de poemes, de llibres, de quadres, de tot. El que descobrirem és que hi ha... És a dir, jo penso que resideix gran part del que aquestes dones van ser, el que aquestes dones van aconseguir amb les dones que som avui, no? Tot i que va haver-hi un parèntesis molt gran, tot i que va haver-hi un parèntesis de regressió molt gran i on aquestes dones no van participar d'aquesta nova construcció cultural, quan les llegeixes, quan les descobreixes, te'n dones compte de que hosti, realment van... Esteu connectades, no? Sí, i realment van aconseguir com assentar una forma de ser que va passar, diríem, invisiblement per la censura, no? Doncs moltíssimes gràcies, Tània, i felicitats. Gràcies a vosaltres.